La festa de l'arbre d'Alzira s'ajorna el dia 9 de febrer per raons meteorològiques. També l'Ajuntament de l'Alcúdia ha decidit traslladar les activitats programades al pròxim diumenge. En el cas d'Alzira, la festa de l'arbre es celebrarà baix del pont de ferro i durant les 4 hores que durarà l'activitat es preveu plantar 65 exemplars de salze, 100 frangules i 285 joncs en el tram comprès entre els dos punts. Al punt de trobada hi haurà personal de la Fundació Limne que facilitarà informació sobre l'activitat, així com les plantes i material necessari. En el cas de l'Alcúdia, i al igual que altres anys, la celebració en torno al Dia de l'Arbre tindrà lloc al Corral de Rafel. On cada any, xiquets i xiquetes, acompanyats per la seva família, es traslladen en bicicleta per plantar els seus arbres a aquest espai de la població. Activitats pensades per commemorar el 31 de gener, Dia de l'Arbre, i que no es centren exclusivament en un dia, perquè des dels ajuntaments són distintes les línies impulsades per fomentar, segons expliquen, una ciutat més sostenible i respectuosa amb el medi ambient i el nostre entorn.